Tots aquests quadres són obra de la mà del mateix artista. Amador Criador era un veí de Canovelles apassionat de la pintura. Fa 2 anys va arribar a un acord amb la Comissió de Sant Antoni Abat per fer una exposició, però la seva mort després d'una malaltia va impedir que el projecte es fes realitat. Aquesta setmana, la comissió ha volgut fer honor a aquella vella promesa. Tenim que saber que hi ha artistes i que, per desgràcia, a vegades ens assabentem massa tard. Que jo crec que hi ha molta gent que s'ho mereix fer exposicions i el que convingui. Per aquest motiu, la comissió ha dedicat l'exposició de la pleca a Amador Criado. En total, 25 obres d'estil impressionista que pertanyen a la col·lecció de marines de l'autor. La família del desaparegut pintor recorda que, malgrat no dedicar-s'hi professionalment, la tela i el pinzell eren la seva vocació. En aquell moment de fer el quadre es concentrava en el que feia i el que havia fora no importava. Per tant, ens sembla bastant maco tot això i creiem que és fa goig i que ens agrada compartir-ho. La mostra s'ha exhibit durant diumenge de Resurrecció i dilluns de Pasqua a Canovelles.